vacaciones. Som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol. Parlem amb el Pau Bonet, president de la colla castellera de Lleida, la colla més canyera a l'oest de Catalunya. Pau, volia la teva opinió. Venim a plaça a fer diada de Sant Isidre a Baix. Tema d'actuació. Martiner, cap de colla de Castellers de Lleida, la colla més canyera a l'oest de Catalunya. Marc, volia la teva valoració de la diada que han portat a Baix. Què t'ha semblat, com ho has vist i molt si content. Veus que el futur més o menys està... Molt content, la veritat. Portem la mateixa actuació de la setmana passada, ja ho vaig dir en els vídeos, que al final l'assaig dona els seus fruits i al final aquí ha arribat el 4 que t'amagulla, que la setmana passada se'ns va callar una espineta clavada. Molt guapo, l'ho he vist des de fora i molt guapo. Espectacular, espectacular, aquest 4 amagulla. Aquesta diada que portes fet ara. El 4 de Sant Amagulla i 4 de Sant Amagulla. Valora la diada de Baix, com ha anat? Molt bé, molt bé, ha anat molt bé. Molt bé, molt bé? Sí, ha anat molt bé, hem fet els castells que havíem de fer.